Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Comencem amb imatges de les tronades d'aquesta línia d'inestabilitat que esta passada matinada ha creuat la comunitat valenciana des de l'interior cap a la costa, que així a la Safor apenas ha deixat precipitacions d'un litre per metre quadrat. Ens afectava només de refiló aquesta línia d'inestabilitat, però sí veient a la ciutat de València, que ha sigut on més pluja hem arreplegat, al voltant de 6 litres per metre quadrat, i ha sigut una matinada prou moguda. Precipitacions de caràcter molt dèbil, després d'un cap de setmana calorós, especialment dissabte, ahir diumenge tinguérem més núvols, i si veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovem com tenim tota aquesta línia d'inestabilitat que deixava pluges aire vesprada prou generals des del centre cap al nord de la península, i així de vesprada els núvols començaven a ser cada vegada més abundants, creuaven el nostre territori des de l'interior cap a la costa, i les zones més afectades van ser les comarques més centrals. Durant la nit i matinada els núvols han viatjat cap a la mar, han viatjat cap a l'est i cada volta hem tingut més sol. Si ampliem les imatges en el canal visible, veurem com este matí en punts de la costa el cel encara estava carregat i també al nord de Castelló. Però conforme passaven les hores, aquests núvols anaven dissipant-se, anaven desfent-se i anava imposant-se el sol. El pitjor és que tenim que anunciar vent de ponent de cara als pròxims dies. Ara ho comentarem en la previsió. Anem a veure en primer lloc aquestes precipitacions de caràcter dèbil hacia la Safor, precipitacions al voltant d'un litre per metre quadrat a la major part d'observatoris, les pluges més destacades entre 2 i 6 litres per metre quadrat al centre i litoral de València, destacant aquests 6 litres de la ciutat de València, el 5 de Picassent o també de Montserrat, precipitacions de 4 litres per metre quadrat a Real, a la Ribera, cap al sud, hem arribat a aquests 2 litres per metre quadrat que registraven a Villena, i cap al nord a Castelló precipitacions que no arribaven o tocaven el litre per metre quadrat. Les temperatures mínimes d'esta passada nit han refrescat lleugerament a les comarques de l'interior, on trobem valors al voltant dels 14 graus, les més baixes a l'interior, centre i sud de Castelló o al racó d'Ademús. La resta de temperatures del nord i de l'interior, temperatures entre els 15 i els 19 graus, i des del centre cap a la costa, temperatures de 20, 21, 22 i fins i tot 24 graus que hem tingut ací a Gandia, 24 graus també a Dénia, 25 a Benidorm i 24 a Alacant i Torrevieja. La temperatura més alta d'ací l'hem registrada a l'observatori de Gandia, d'Oliva, de Simat, amb 24 graus de temperatura mínima, perquè el cel encara ha estat ennuvolat durant bona part de la nit i matinada, 23 graus sobre la mínima de Potries, de Bellreguard, de Piles, de Miramar, i 20 graus la temperatura mínima de Barx. Ho hem dit fa un momentet, a partir d'esta vesprada, de demà notarem com s'imposa el vent de ponent. Ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Ja sabem que el vent de ponent no porta res de bo a la comunitat valenciana. Disparar les temperatures en zones de litoral. Tenim, en l'esquema de la situació meteorològica, l'anticicló de les Açores a l'Atlàntic i aquests centres de baixes pressions que es passejaran pel nord del continent europeu. Enviaran franges de núvols que afectaran sobretot el nord, l'oest, el centre de la península i de refiló. Aquests núvols podien tocar l'interior de la comunitat valenciana i deixar algú ruixat, però el més significatiu és el vent de ponent que farà pujar de forma notable les temperatures en les zones més pròximes a la mar. De fet, el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com el color més càlid el tenim damunt la comunitat valenciana, fins i tot les zones del sud es veu el color morat, que és la isoterma de 25 graus, a la resta la isoterma de 20 graus, amb més de ponent les temperatures pujaran. En canvi, al nord, al centre, a l'oest de la península, de cara als pròxims dies, agrairan aquesta baixada de temperatures que a aquestes zones porta el vent de ponent, que sempre arriba molt recalfat així al litoral mediterrani. Demà, al nord, temperatures entre els 22 i els 25 graus, per davall dels 30 graus a Madrid, on esta setmana passada tocaven els 40 graus, també a Sevilla 32 graus, calor, però res a veurem aquests 40 graus de la setmana passada. En canvi, al sud-est, a l'est de la península, les temperatures sobrepassaran els 35 graus, repetim, sempre en les zones més pròximes al litoral. Amb aquestes condicions, avui a última hora ja podem notar el vent de ponent a la meitat sud de la comunitat i demà, pràcticament des de primera hora del dia, deixarà sentir a tot el territori, amb pas d'alguns núvols, temperatures sense massa canvis les nocturnes. Les diurnes baixaran lleugerament en les zones del nord, de l'interior, on els núvols seran més compactes i fins i tot podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil. I les temperatures pujaran al centre i a la costa, on es notarà la influència d'aquest vent de ponent que anirà bufant ja de vesprada amb ratxes moderades. Les temperatures, les màximes, al voltant o per damunt dels 35 graus, en punts de la costa, les comarques més centrals i lleugerament més baixes que els últims dies en punts de l'interior. Atenció perquè el vent de ponent dispararà el risc d'incendis forestals a tota la comunitat valenciana. En color roig podem veure les zones on el risc d'incendis serà extrem i pràcticament alt a tota la comunitat. Atenció també a les tronades que puguin formar-se de vesprada a les zones del nord i de l'interior. Quan s'acaba el ponent és la pregunta. Haurem d'esperar fins divendres perquè dimecres potser giri a mestral al nord, ahir baixaran les temperatures però es mantindran elevades al centre, al sud, al litoral, on el vent de ponent bufarà fins i tot amb ratxes moderades. Podem tindre algun ruixat dimecres de vesprada en punts de l'interior. Dijous el vent girarà una miqueta mestral, podem baixar les temperatures al nord, mantindre-se sense canvis o pujant en punts encara de la costa, i divendres sembla que per fi començaran a baixar les temperatures, al nord bufarà encara una miqueta de mestral, al centre cap al sud fins i tot a partir de migdia podria girar a gregal, acumular núvols i fins i tot donar algunes precipitacions. Per tant, per davant, uns dies amb horatge marcat pel vent de ponent. Atenció al risc d'incendis forestals perquè vent de ponent el farà que siga màxim. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor,